Bueno, avui, dia 20 de novembre, se commemora el Dia Mundial dels Nins, una data per celebrar els triomfs dels últims anys en favor de la infància i per recordar que encara hi ha milions de nins i nines que s'enfronten a una vida de pobresa, desnutrició o abusos. Un dels grans reptes per les infàncies és acabar amb la violència, ja que un de cada dos nins n'ha patit d'algun tipus. Unes metes que se podran assolir si la societat pren consciència del problema i, sobretot, els infants tenen accés a una educació verdaderament de qualitat. I sense cap dubte, tots els infants han de tenir dret a estar protegits, a estar segurs en un sistema sanitari digne i també accés a l'educació. I aprofitant aquest dia, nosaltres podem saludar ja en directe el professor Antoni Ballester. Senyor Ballester, benvingut als 5 dies. Just avui a les 7 comença la seva conferència. Hola, bones tardes. I és una conferència que sempre diu que no vol canviar l'educació del món, sinó canviar el món amb l'educació. Què vol dir? Bé, el que vull dir és que una de les coses més importants és l'educació. L'educació dels pares respecte dels seus fills o de l'entorn familiar i també la part del professorat. Que el professorat ajudi cada vegada els nens a aprendre millor. Evitant problemes de disciplina que poden trobar dins l'aula, com per exemple un petit robatori, una petita agressió que hi ha hagut entre els nens, aprendre a reconduir això com una activitat educativa fa que no se pugui produir aquests problemes quan siguin adults. Toni, avui és el Dia Mundial de la Infància. Un nen que rep una educació de qualitat té més opcions de futur que un nen que no la rep? Jo crec que sí, i se pot donar el cas d'algun nen que no tingui una educació de qualitat, però que sí arribi a dominar el coneixement, a formar-se, a poder seguir més endavant. Però en la majoria dels casos està clar que si l'educació està un poc abandonada, tant per part de l'escola com de la família, els nens ho arribaran a pagar quan siguin adults. Hem de pensar que en una societat agrícola com hi havia abans no era necessari dominar el coneixement o tenir estudis, però ara cada vegada és més necessari estar formats i estar preparats per un món que cada vegada canvia. Toni, dins aquest segle XXI, que si alguna cosa ja és oferta educativa, mètodes, tendències, segons vostè mateix, quin és el seu mètode i en què consisteix? El meu mètode consisteix en averiguar quins són els factors que fan que els alumnes aprenguin i que els professors apugin intencionadament. Per exemple, la motivació, fer que siguin més motivadors, les classes més motivadores, amb materials més atractius, usant la creativitat. De fet, el meu mètode és com un paraigua que agafa dels millors especialistes, com per exemple en Elsa Ponset, que ens parla de motivació, en Rosabel Rodríguez, o també del medi o de l'entorn, com en César Bona o en Heike Freire, també sobre la creativitat d'en Ken Robinson o d'en David de Prado o del professor Novak dels Estats Units, el mapa conceptual, fa com un paraigua de sistema per sistematitzar les activitats que se fan a dins l'aula. I té un resultat de més d'un 90% d'aprovats i de la reducció dels problemes disciplinaris a l'aula de 50 a 1 o cap. Home, no hi ha com estar motivat, perquè les xifres xerren per si soles. Toni Ballester, moltíssimes gràcies i que moltes persones puguin gaudir d'aquest acte. Sí, hi ha que dir que se retransmetrà per Facebook del Club de Diari de Mallorca en directe. El dia a partir de les 7 se podrà seguir a través de Facebook. Perfecte, i ho prenem bona nota. Toni Ballester, moltes gràcies per la teva intervenció. Moltes gràcies a vosaltres i al programa. Adéu.